compartim-lo. Sí. L'entrada es pot posar a plaça principal? Si serveix per allargar més i perquè no arribem al final, sí. Al començament de ciència, l'altra vegada, perquè es fa anar al poder d'això, al començament de ciència, és a la pàgina de l'Ordre, hi ha un lloc que dius, la ciència sempre està creant objectes científics, partícules, àtoms, molècules, galàxies, etc. És que la paraula crear no me la puc empassar, no hi ha estat un mes a veure si me la podia empassar i no me la puc crear, perquè jo no crec que el científic pugui crear res. És a dir, junta, desfà, talla, multiplica, suma, però crear. Potser pot crear això, sí, però un àtom, una molècula, tot això, és que no tinc lloc aquí dintre per posar. Pot ser descobrir... El concepte de crear i d'engendrar són dos. Si la gent pregunta allà el que fer. A veure, un moment. És curiós, però ens pensem que l'àtom, per exemple, és una cosa que existeix. I si existeix independentment de mi, la creació o la creació de la naturalesa, o l'altre no pas l'home ni el científic, que és el seu problema. Però resulta que l'àtom no existeix. L'àtom, el que tenim al cap quan diem àtom, és una cosa així. I esclar, és una construcció creada pel científic. Això, com molt bé has dit tu mateix. Has dit, això sí que crec que ho ha creat un científic. Doncs bé, l'àtom no existeix en la naturalesa. Tu, si no tinguessis res al cap, per exemple, els gossos van a la realitat i no troben àtoms. Inclús podríem dir que la naturalesa no troba gossos. El gos és una creació científica. Metafísica, no? Què? Metafísica. No, pitjor. Pitjor, perquè la metafísica ja se la pot considerar, com que limita amb noumen, se la pot considerar també mirada des del noumen com a creació de Déu o de la naturalesa, diguem-ne. Però no, el que estic dient és que la naturalesa ens envia, diguem-ne, el que li dona la gana. I d'aquesta això nosaltres fem unes segregacions. I aquestes segregacions pensem que són coses de la naturalesa. Són coses nostres per entendre un garbuix que és la naturalesa. Explico que vull dir no. Però ara vaig seguint. És dir, què és àtom? Sortirà de seguida un protocol científic que dirà una cosa que no sé què, que té això, que té allò, que té allò. Doncs tot allò és la idea d'àtom, que jo, al tocar-la amb la realitat de l'àtom, la idea de l'àtom, que és el significat, que trobar-lo amb la realitat sensible, signe de l'àtom, surt l'objecte. Objecte està entremig de significat i de signe. Objecte àtom. Sí, l'objecte àtom. L'objecte àtom és una col·laboració entre la natura, que et dona com si diguessin la primera matèria, la matèria primera de les coses, i tu que li dones... És a dir, de tot aquest garbuix de coses, que n'hi ha moltes i que a més no són inútils, és a dir, no és que no hi hagi res, i és tot, però no en la forma en què la treballem nosaltres. D'acord, fins aquí ja vaig molt bé. Doncs ja està. Per què el verb crear s'utilitza? Perquè el creem. Nosaltres creem aquest protocol. És una creació teòrica. És a dir, ja l'entenc, ja. És a dir, podríem dir en llenguatge aristotèlic que hi ha la matèria i la forma. Ho podríem intuir, no? És més aviat que crear, perquè... No, és que l'àtom no existeix. L'àtom l'inventem. I la paraula igual. Hi ha una realitat, que està molt barrejada, una realitat que està així. Fixa't així. I d'aquí tu fas, amb el cap, un quadradet així, un quadradet així, un quadradet així, un quadradet així, i d'això en dius àtom. Però si mires la realitat sense el quadradet, no hi ha àtom allà, hi ha això. No, això ho entenc per ara. Per tant, l'àtom el creem. I no solament això, sinó que a més es podies fer extensiu amb una cosa molt més lliure, que és el que ens toca avui, que és l'art. I quan es diu poietés, poesia vol dir creació. I el poeta encara és més creador que el científic. I tots dos són creadors independentment de la potència creadora de la naturalesa o del ser que és noumènic. És a dir, això és fenomènic. Però com que l'àtom és un fenomen, l'àtom és una cosa que apareix. És a dir, si tu prescindissis de tota la feina científica, no veuries àtoms. Però ni gossos veuries. És a dir, el gos, és a dir, el nen petit, quan obre els ulls, diuen que és sec, i és mentida. No és sec, no sap que hi ha gossos, no sap que hi ha taules... No identifica. No identifica, exacte.
i la identificació, però per tu identificació és identificació d'una cosa que existeix. Jo et dic, no, la identificació és l'existència de la cosa. Molt bé, d'acord. És la diferència. Sí, sí, això, tot, segueixi tot el que més. L'única paraula que se m'ha travessat és la paraula crear. Sí, sí. Aquesta, no? És dir, és la mateixa noció quan diu... I posar totes les teves explicacions, que són entenc totes, la paraula crear em queda com a enganxada, l'hauré de meditar més. Perdona, sí. Però no puc fer aquesta qüestió. Però fixa't que tu ets un home de tendències poètiques, molt gran, molt manifestes, i quan s'ensenya una poesia es diu quina creació, una obra d'art, quina creació. Suposo que es refereix, crec que tens el mateix problema. No és creació, és una altra cosa més baixeta, la que tu vols. Si rebaixes la paraula creació per la ciència, també l'has de rebaixar per l'art. Molt bé, està bé, no voldria... L'engendrar, també, si... Sí, no, però l'engendrar ja té una altra cosa. Sí. L'organisme, l'òrgan, engendra, gene, generar. És a dir, esclar, l'àtom no és engendrat. O sigui, l'engendrament s'identifica sí, sí. com a àtom. Però la identificació és fenomènica. L'engendrat és el més que creix. Sí, i tant. Bueno, hi ha d'haver un altre problema, que per perdó, mi és la defensa de la ciència. Espera't un moment, això, com que l'àtom és un objecte i l'objecte està al mig de teoria i pràctica, a mesura que anem cap a pràctica no hi ha creació, hi ha existència, però a mesura que l'objecte passem cap a teoria creem unes idees, uns conceptes, i crec que és això la creació. Bueno, aquí hem fet dos, aquí hem fet una d'aquelles típiques coses que passen amb el model, que dos coordenades així les ajuntem. Jo estava parlant d'aquesta i ella ha de parlar d'aquesta. Jo parlava de subjecte a objecte i ell parla sí. de teoria pràctica. Però objecte al mig, entens? Sí, sí, objecte al mig, però no parles de subjecte. No. I ell està preocupat a veure si qui és el que... Funciona aquest trastorn. Sí. Sí, sí. Ell parla de que el subjecte no és creador de l'àtom, m'entens? És reconeixedor, identificador, sí, el que sigui, sí. però no creador. Però això està en la línia aquesta, en la sí. línia horitzontal. Sí. Ara, la línia vertical, que jo també l'he esmentat quan he parlat de significat i de signe, sí. La significat és teoria i signe és pràctica, no? Doncs també hi juga, és dir, hi ha una relació d'una a baix. Però jo ara, no, al dir pràctica, no vull dir el que ve del nou moment, sinó que ve de la pràctica. Sí, de la realitat. Sí. De la realitat concreta. Concreta, sí. Sí. Però la realitat concreta ja és concreta aquí. És dir, la teva solució no soluciona, en el fons, perquè el que soluciona és relacionar metafísica amb ciència. És dir, la metafísica, si està influenciada per la ciència, fa més el que dic jo. Que ja m'enfado amb els metafísics actuals perquè tots diuen el mateix. No existeix cap base creativa de la naturalesa, sinó que tot és construcció. M'explico? Llavors jo dic, no, hi ha meitat i meitat. La metafísica és de mig camí entre l'objecte i el noumen. I per tant, té aspectes constructius de l'home i aspectes constructius, o generatius, millor dit, seria de la naturalesa. Entens? Per això tot això és horitzontal encara. M'explico? Llavors, verticalment se separen aquesta cosa que és l'objecte, se separen dos tendències, la teòrica i la pràctica. Però la pràctica no li falta res. No li falta res de lo que la teoria... Quan la teoria diu l'àtom és no sé què, té un nucli, té, no sé, té unes òrbites, té totes aquestes coses, tot això hi és, però no estava identificat. Hi és en la pràctica, en el signe. Sí. En canvi, aquí no hi és. En el noumen no hi és. És una altra cosa molt més informe que a poc va agafant forma. M'entens? I l'agafant forma va agafant objecte. Es va objectivant. No sé si m'explico. Sí. És a dir, la pràctica ja està feta. Ja està tot fet. El que passa és que no està organitzat com m'agrada la teoria. La teoria, la paraula. No, agrada, però hi és tot ja, la pràctica. I el nen petit, quan obre els ulls, ho veu tot. No és que sigui cego, és al revés, és omnivident. És l'únic que és omnivident. Els que són cegos som els altres. Quan nosaltres aquí mirem i diem bola, estem tallant unes altres possibilitats enormes que el nen petit veu. I això és el signe. És a dir, la gràcia dels nens petits davant de les realitats és que veuen coses que els nens no hi veuen. Perquè no organitzen la totalitat de la pràctica, no organitzen com està manat en la societat. L'avantatge dels hàbits. No han entrat a la creació. Sí, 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 exacte. La pràctica.
No sé si veieu aquesta diferència entre noumen i pràctica, perquè tendeixen a presentar-se així. Les dues, tot el que lligueu a la Terra queda lligat al cel. Entén això, senyor, per la ciència i per l'art. No, és per una tradició religiosa, d'acord, n'hi ha moltes. El cel què és, la teoria o és el noumen? Pregunto. El cel... Jo m'ho vist del dia i no encara ho he vist. No, això del cel, això sí que està dins d'una tradició que no en va. Teoria, clar. El cel és la teoria. Bueno, molt bé, és que això és una conversa que la tenia tu i jo. Oi, per això ho he dit. Pel Rodríguez Picó. Això ho he dit. Veig que te'n recordes. Sí. Vinga, va. Però no ho vas gravar, allò de que el número no t'agradava posar-lo dalt per no confondre-ho amb tradicions. Però ara que l'has gravat, el que acabes de dir tu. L'altre dia va ser molt més interessant. Amb l'alteració de la identitat, recordeu que estem en l'art. I aleshores... sí, estem a la pàgina, a la segona pàgina de l'art, a baix. Sí. Recordeu quan estudiàvem el primer model, que entre parèntesis, suposo que deu estar a punt de sortir un llibre amb tot el primer model explicat. El té el guitó, tot depèn d'ell. Sí. No t'ha dit dia ni res de moment. Segurament passat, s'hi posarà passat el dia del llibre, passat, entens? Doncs no sé si recordeu que hi havia quatre fusos, i parlant de fenomen que n'hi havia dos de fusos, que un era el de la identitat i l'altre era el principi d'alteritat, no sé si recordeu. El de la ciència era regit pel principi d'identitat i el de l'art era regit pel principi d'alteritat. I estem en l'art. I així diu, amb l'alteració, alteració i alteritat ve del mateix, alter. Fixeu-vos que alter en llatí té dues paraules, el que en català diem altre, en llatí té dues paraules diferents amb dos sentits diferents, alius i alter. D'alius vol dir un qualsevol altre i alter vol dir el que no és jo, és a dir, el que està enfront de mi, entens? És la negació dura del jo, un i l'altre. Sí, exacte. Doncs estic d'acord, no, amb aquesta interpretació d'això. Doncs el llatí té dues paraules i aquí he usat la paraula derivada del llatí alter, no del llatí alius, perquè de l'alius surt l'alienació, entenem? I de l'altre surt l'alteració. I aquí m'interessa l'alter, no l'àlius. L'alienació també surt per aquí, però deixem-la ara de moment. Amb l'alteració de la identitat hem explicat el pas de fenomen a subjecte. És a dir, una de les possibles definicions d'art és l'alteració de la identitat. Que això fa que moltes vegades els filòsofs o els crítics de l'art diuen que la gràcia de l'art és sorprendre. No és sorprendre, vol dir no deixar-se portar per el raonament de l'idèntic. D'això és això, això és igual a això, és igual a això, per tant allò és igual a allò. Poesia és el mateix? Poesia sí, poesia és art. És sorprendre, és art de sorprendre. Fixeu-vos que en aquest model l'art no s'esgota amb aquesta dimensió, però és una dimensió importantíssima. Aquesta és la dimensió horitzontal, que va art per aquí subjecte i per aquí fenomen. D'acord? Però després hi ha aquesta, hi ha la vertical, després hi ha la profunda, etcètera, que suposo que n'hem anat parlant, ja no me'n recordo què vam llegir. Amb el lligam entre fantasia i emoció, veus, ara ja va així, hem explicat el pas d'estètica teòrica, nord, a psíquica pràctica. Veus, aquesta és l'altra definició. És a dir, una fantasia emocionant. Seria una altra definició de l'art. Aquesta està vessant, ara posem-la aquí aquest trastet, és a dir, aquí hi ha l'estètica, aquí hi ha l'art i aquí hi ha la psíquica, veieu? O sigui que és la dimensió vertical. L'altra era subjecte, art i objecte, que era l'horitzontal. Fenomen. Què? Subjecte, art, fenomen. Ai, fenomen, sí. Subjecte, art, fenomen. I encara en queda una altra, que suposo que sortirà, si no ha sortit ja, que és la que va anteroposterior, anteroposterior, que és trànsit, art, i d'aquí art... No, aquí és agudit. Perdó, trànsit aquí, art, i aquí d'art, agudesa.
És la tercera dimensió. I tingueu en compte que al posar tres dimensions posem un cub. Posem un cub, perquè és així, així i així, i per tant hi ha totes les intermitges, no? És un cub semblant amb aquest, perquè és negre, és un cub que té el centre negre. Aquest és el cub de la metapsíquica, que la farem després. I aquest és el cub de l'art, que s'hauria de fer, eh? El cub de l'art. I veuríem les 26 estrelles de la constel·lació que marca l'art. Aquesta constel·lació que en diem art té 26 estrelles. En forma de cub o en forma de bola, segons com es vulgui. És un cub bombat. Un cub meta... hiper... Sí. Sí. Aquí el que passa és que ho posa més petitet, en comptes d'un cub ho posa més reduïdet. En aquesta... en això d'aquí, que tard o d'hora hauríeu de tenir tots, això. Doncs aquí hi ha un cub així, un cub així, el octaedre aquí al mig, i llavors si talles mig cub d'aquí, et queda el cub del mig. És a dir que és això. I aquí hi ha totes les relacions, el cub amb les... ai, de l'art amb totes les coses que l'envolten. Bé, ens falta explicar, ara bé, el pas de trànsit plàsmic, nadir, agudesa, mundana, senit. Aquestes paraules, entre parèntesis, són referents als punts cardinals. Aquest pas dibuixa la gènesi de l'art. Ara entrem en aquest tema. Com les altres dues transicions esmentades, aquesta és indiferentment anada, d'anada i tornada. Però per mort de la brevetat només l'expliquem d'anada. En quina oscura matriu es gesta l'obra d'art? A prop de plasma trobem la categoria trànsit, estat extàtic, mirat des del fenomen. L'artista no hi és, s'ha eclipsat. Ha marxat, algú ha trucat a la seva porta interior i ell endevina qui hi ha al darrere. Fixeu-vos que aquest qui no posem nom. Si poséssim nom ja començaríem a ser una construcció, una creació superficial. I aquí la deixes en pregunta, no? Tot si posa mayúscula. Sí. Si posa mayúscula semblarà que sigui un creador. Sí. I si posa minúscula sembla que no, que sigui una cosa. I com que no sabem si és una cosa o l'altra, el tindrem de posar majúscula, minúscula. No, majúscula, majúscula. No, però fixeu-vos que sempre que fenomenitzes, et compromets. Entens? I parcialitzes les coses. És una cosa molt difícil d'evitar. El cor li batega de pressa. Ho deixa tot de qualsevol manera, es deixa fins i tot a ell mateix, i cuita d'una revolada al fons del seu celler amagat a obrir la porta. Qui hi ha? No és ningú amb cara coneguda. Veus això que us deia també, eh? No està reconegut, no està identificat. La mítica grega, afiguradora, n'ha dit la musa, o una de les nou muses, que aquí les posa totes i les deixem. L'art, fixeu-vos que aquestes muses són una de la història, l'altra de la dansa, l'altra de la poesia amatòria, l'altra de la poesia lírica, l'altra de... Són déus. Sí, és que ell deia Déu, no Déu. Sí. L'art no en sap res, no gosa parlar de Déu, però les muses són parents dels déus. Fixeu-vos que ara ja estic parlant en llenguatge mític. Això no s'ha d'entendre per la lletra. Perquè llavors venen els científics i diuen que s'ha de desmitificar tot, que s'ha de passar del mite al logos, i a la raó, del mite a la raó. En canvi, jo mantinc que hi ha mite, mentre s'entengui com a mite, no com a una cosa científica maldita. I maleïda. Maldita. No maldita, malparida. Però les muses són parents dels déus. N'hi ha una tan musa que li diem música. La inspiració, la musa, posseix l'artista quan li dona la gana. Això de quan li dóna la gana, doncs vol dir que és imprevisible, vol dir que no es pot guanyar, que no es pot pagar. Pagar això seria... com en diuen allò? Bueno, és igual. Un pecat molt gros de comprar l'esperit. Una cosa important. La musa no ve perquè sí. La musa se l'ha d'invocar. Ho diu. Invocar una musa, posar-te amb esperit de treball en un paper.
construcció passiva, la vida normal, la cosa de l'entèria. I llavors ve, o no ve? Va, simonia, es diu, simonia, la compra de l'esperit, l'intent de compra de l'esperit. El pecat de simonia. D'on ve aquesta paraula, simonia? De Simó el Mag, que va voler comprar els apòstols de capacitat de fer miracles. Surten els fets dels apòstols. Això. Simó què? Simó el Mag. I això ho veurem al diccionari. Sí, sí. Simonia, sí. I costa que la pregunta té gràcia, eh? La pregunta que has fet ara té gràcia. La última vegada, com un diccionari, i llavors ho he apuntat. No, perquè llavors, pobre, si la vull utilitzar, que m'agrada utilitzar-la, llavors, clar... Has vist alguna vegada que el Xiri digui alguna paraula que no està al diccionari? Sí, sí. No, però les coses estan a l'enciclopèdia. Encertar-lo en un moment. No, no, l'altre dia vaig dir un text que va dir que s'havia inventat una paraula, eh? D'una manera una mica bruta, diguem, és la compra de l'esperit. Metapsíquica. Però comprar-la amb diners, entens? Comprar potestats espirituals, per exemple, la inspiració. Sí. Dient, ara jo faré 30 dies de dejuni per tenir la mossa. Però no ve la mossa. No, clar, clar. El que ha dit ell és una altra cosa. La simonia no es refereix només a musses. No, al revés, no es refereix a musses. Sí, a Marbella hi ha hagut molta simonia últimament. No! No, aquí no estic d'acord. Perquè com que no hi havia esperit, no hi havia simonia. Hi havia llagres, una altra cosa. Sí, sí. Entre llagres no hi ha. Cala l'artista. Cala l'artista una actitud semblant a la d'adoració, despresa, sense cap afany d'aprofitament. Això és molt interessant i val, a més, penseu, no només per l'art corrent, sinó, per exemple, per l'art de curar-se, l'art de la curació. És a dir, el cos humà té una mossa dintre, i no es cura si tu li dius, ara vull que et curis, aquí tinc una llaga, oi? I estic dient, que es curi, no es cura. Però això de la musa a mi m'agrada molt, si poso contexte dels amors, els amors s'han de treballar, les muses s'han de treballar, exacte. Tindre un cert... Sí, però tu fixa't que la paraula treballar... No, un cert toc, una certa gràcia, perquè vinc de la musa, no? Però fixa't com ho diu, s'ha de treballar, no és el treball aquell de galeres. No, és el tripàlum. Això mateix. Això que estaves dient de la curació interessa. Sí. No, que el cos nostre i la naturalesa en general, amb l'ecologia, se l'ha de tractar amb elegància. Se l'ha de tractar... però en elegància no vol dir tou ni suau, ni no, pot ser dolent, enverinat i tossut i testut i tot el que vulguis. Però sabem que hi ha l'altre i que les coses depenen de l'altre i que l'altre no es deixa comprar. Però aquí, perdona, li has de robar l'ànima, no li has de robar el cos, no li has de donar bossa, diners a la bossa. Digues. Si tu vols conquerir una musa, en el bon sentit, que podem dir això, l'has d'escoltar molt. L'has d'escoltar molt, has de saber el que vol, has d'escoltar i has d'estar atent. Pues la musa de la salut és exactament igual. Escoltes el cos, veus el que diu, com reacciona i aquí callar, i no tens cap problema, te la portes al llit. Sí, senyor. Salvant-lo del llit, a tu t'escoltem molt, també, no t'arribem a molt del llit mai, eh? I t'escoltem, eh? Ni ara tampoc, no m'has entès? Sí. No, no, que diu que no t'arrossega el llit. Salvant-lo del llit, dic, ja escoltem, ja, moltes vegades. Que vols fer el llit, també? Escoltar no és signe de guanyar-se l'altre, tampoc. És de l'altre costat i no és el meu feble. I pot estar davant d'una captivadora presència gratuïta. I a poc a poc una criatura interior va prenent forma en el ventre de l'artista. Ha estat fecundat i en el seu sí creix l'obra d'art. Va prenent forma, va veient la llum convencional d'aquest món. Es va vestint amb les robes de moda en aquest món. El pas de trànsit, és a dir, el pobre nen que acaba de néixer, li agradaria anar vestit com un xinet i el fan vestir, per exemple, com un esquiador, perquè està de moda, o del Barça, oi? La samarreta del Barça. Té 2 mesos i ja li posen la samarreta. Es va vestint amb les robes de moda en aquest món. El pas de trànsit a través d'art cap a agudesa no es fa sense l'aportació imprescindible d'una banda de l'artista, amb tota la seva agudesa, habilitat, savoir-faire i d'altra, amb tots els materials, regles, costums, estils del món que acull l'obra d'art. Si la inspiració neix gratuïta, l'execució artista es fa treballant i suant, ara aquest treball sí que és el tribàlium, treballant i suant amb el bon maneig de materials i condicionaments socials.
la pressió inspiradora modifica els condicionaments exteriors i la pressió dels condicionaments exteriors modifica l'inspiració. Ai, ai. Aquesta guerra entre les dues potències és l'art. O sigui, que l'art està entremig d'aquestes dues potències. Cada una té les seves dinàmiques, les seves exigències. Bé, farem esment en les quatre categories intermèdies següents. Aquí el que he fet és usar el cub aquest que us deia, i ara vaig buscar punts d'aquest cub, que estan... No sé si ho veureu bé aquí. Aquí, per exemple, posa trànsit, i aquí posa agudesa, és la dimensió aquesta que dèiem, trànsit-agudesa. Doncs damunt de trànsit hi ha atzar, a baix de trànsit hi ha felicitat, fixeu-vos, atzar, felicitat. Damunt d'agudesa hi ha exactitud i sota d'agudesa hi ha intenció, intenció i exactitud. Us veieu, no? O sigui que les dues primeres em marquen el trànsit, aquestes dues primeres, verticalment, i les dues segones em marquen l'agudesa verticalment. Són dues formes de trànsit i dues formes d'agudesa. Fixeu-vos quina capacitat d'anàlisi que té el model, no? Podríem fer moltes més coses d'aquestes, hem fet algunes així, sueltes. L'atzar i la felicitat, oi? Entre trànsit i fenomen, diu l'atzar és la inspiració ve quan vol, no se la pot forçar. Si saps aturar quan vés, sense buscar profit, brolla contínuament. Això també és una altra qüestió que els místics i els poetes doncs parlen molt de falta d'inspiració. No? Que hi ha moments de la nit, la negra nit aquesta de Sant Joan de la Creu i totes aquestes coses, no? Doncs això és una opinió meva, i dic opinió fundada en experiència meva, de que si realment et mantens en estat d'adoració, que vol dir estat de gratuïtat total i de no voler forçar res amb la pròpia voluntat ni res de res, no para de brollar, se continua. I quan es fa la tonta és perquè tu estàs fent el tonto. Totalment d'acord. Sí. I aleshores arribar amb aquesta continuïtat, per exemple, ara permeteu-me, ja el tinc aquí, m'ha entregat les quatre poesies de les quatre següents categories, doncs ell fa les poesies. És que no t'hi mates gaire, tu. No, no. Jo ara trigo molt més a escriure-la que no pas a pensar-la, perquè vols escriure, no ho puc escriure, a màquina, amb un pal o un llapis, i vaig picant així. Però clar, almenys estic 20 minuts o 25 minuts a fer una poesia a màquina. Però moltes d'aquestes en 10 minuts o un quart d'hora ja el tinc feta. Bé, jo recomano assolir aquest estat, que és un estat en realitat de duració perpètua. És a dir, és un estat obert, un estat confiat, de cara a dintre, no de cara a fora, perquè de cara a fora el tanto, nanos, que van maldades. Però de cara a dintre, doncs, obert. Perquè a dintre l'únic que va maldat és anar a fer l'orgullós. Enteneu què vull dir? O fer el superb, perdó. O fer el superb. L'orgull és una altra història, deixem-ho. Doncs ser superbs, perquè llavors t'enfrontes en aquesta presència, oi? En aquesta presentació, i aleshores es nega, automàticament es nega. Hi ha molta gent, per exemple, que he vist conduir cotxes, hi ha gent que mata el cotxe, el vol vèncer. I es pensa que amb això és afany de domini, no? Doncs aquest afany de domini es trasllada també al noumen, i aleshores es nega, el noumen es nega. I es torna dolent, el nomen pot ser molt mal, Però els cotxes també es tornen dolents. Exacte. Bé, això l'atzar, la felicitat entre trànsit i subjecte, la inspiració dona joia, alegria, plaer, gratuïts, com la droga estimulant. També la felicitat és permanent si no se la busca. Això és molt interessant, la felicitat és un regal, és un present, no és una finalitat. No ha de ser mai una finalitat. I fixeu-vos que ja ens arribarà la teoria, diguem-ne, la categoria de la felicitat, i allà es veurà que quasi tots els filòsofs venen a dir que la finalitat de la filosofia és assolir la felicitat, no? Doncs... La paraula mateix diu, La paraula? La paraula filosofia mateix diu. Sí, és buscar la saviesa, però vaja. Hi ha un filòsof l'altre dia, amb aquesta contra de l'avantguàrdia, per ser que se li havia mort un fill, tot, deia que només és feliç qui res no espera.
Sí, bueno, hi ha el mite aquell de l'home que no tenia camisa, oi? Sí. Que va buscar un home feliç del rei i va regirar tot el regne i al final com va trobar un no tenia camisa. Té gràcia, la cosa. És una forma popular de dir-ho, genial. Bueno. 3, intenció, entre subjecte i agudesa. La realització de l'obra, ara sí, ha de menester tota la voluntat, l'habilitat i la tenacitat del subjecte artista. Ja ho hem dit. I 4, exactitud entre fenomen i agudesa, també tot el coneixement afinat de la situació real del món amb els seus estris, corrents i peculiaritats en el moment de la creació per fer-ne l'ús adequat, exacte, exactis, segons els esdeveniments actuals. Tot això ja ho estudiarem després, l'atzar, felicitat, intenció i exactitud, l'estudiarem a continuació. Vull dir que són els següents. Aquest tros aquí, ja, sí. Abans amb això dels conceptes no li posaves. No, és que jo vaig inventant. No, però és que això és molt... He decidit fer-los tots així. Molt bé, és una decisió genial. Però, dona una feinada. Ja, però, esclar, tu sempre has de fer, tornar a escriure un reescrit, és així, Llavors, això em trobo genial, perquè dintre el model et col·loca exactament la relació i al final aquest model no és res més que un model de relacions sàvies. Sí. No és res més. No és cap creació, tampoc. En el sentit teu, no. En el sentit meu, sí. Ah, sí, és veritat. Llavors, aquesta relació, doncs, aquest trosset d'aquí és realment... per mi ho trobo necessari i genial. Molt bé, l'haureu. Millor que el d'etimologia, que sempre ho fots massa allà. Bueno, ara tots vagin dient el que opinen i així demà encara estarem aquí. Quina mania en tens? Sí, home, és que no acabarem. Bueno, etimologia, gràcies. De tota manera, gràcies per la floreta. Que no és una floreta. Tirarà més, Etimologia. No sé si us heu fixat que hi ha moltes de les que us he donat que no ho posava separat. I a partir d'ara ho poso separat, etimologia. En canvi ho posava dintre. I ara les hauré de treure i posar-les separades. Molt bé. La interessant arrel primitiva europea d'on ve és AR. AR, Que, és a dir, les arrels comencen molt senzilles i després van fent subarrels, com un arbre que va fent branques i branquillons, no? AR, si li poses la T vol dir una cosa, si li poses M vol dir una altra, enteneu que vull dir, però tot és dintre d'art. Enteneu que vull dir, és dir que hi ha una arrel arrel, i unes arrels que no són arrels, que són branques, que tenen més consonants o el que sigui, més paraules, més lletres, però que s'afegeixen a l'arrel arrel. I fan d'arrels d'altres. Això mateix, aquestes fan d'arrel d'altres coses. La meva opinió és que el seu significat més antic és el d'acoblament, conjuntura, articulació. I neix amb la invenció de la arada, acoblament del timó de fusta, braç anterior, lligat a l'element de tracció animal humana, la rella primer de fusta i després de ferro per fendir la terra, i fer el sol, el solc i l'esteva, peça corba de fusta posterior portada pel llaurador. Adéu, tio. És a dir, aquesta articulació de quatre peces és el que fa la arada, L'arrel ar indica aquesta conjunció de tres peces molt diferents, inventades segurament als inicis del neolític, que facilita extraordinàriament l'agricultura. D'ací surt el llatí arare, llaurar, aratrum, arada, arbum, camp llaurat, armus, articulació de l'espatlla, armus, i d'ací arma, l'arma és el que es posa en l'armus, l'arma a l'espatlla, O potser també arma, com que és una cosa que és diverses peces muntades, també pot ser dit d'aquesta manera. Aro, castellà i portuguès, cèrcol, en català, poso en bastardilla, en cursiva, les que són, les que tenen l'arrel, i poso sense cursiva les que diuen la mateixa idea però no tenen l'arrel. Sinònims. Enteneu? Exacte, els sinònims, l'explicació, diguem-ne, el sinònim. Bueno, i aquí armari que s'ha posat, no sé per què, sense... Ah, no, perdó. Quan hi ha l'arrel poso un ensorrellat. I aquestos que poso amb bastardilla, en cursiva, és perquè són idiomes que no són el nostre. Són idiomes diferents. Jo això ho tinc resumit. Arb, en una etimologia més antiga, radical, AR, ve de llengues indoeuropees. Porta la idea d'una unió difícil de peces diferents. Molt bé. Aquesta síntesi. Sí, molt bé, molt bé.
perfecte. També en surt artus, unió d'ossos ben ajustada, unió amistat artiga i artículos, petita part que conjunta el tot, fins i tot en l'anàlisi gramatical, d'on venen també articulacions del colze i del genoll, juntura, conjunció. Potser els pobles aris eren uns pobles ben conjuntats. És a dir, la paraula aquesta se la van posar els romans quan van veure que no, els romans no, potser es van triar i tot, els celtes potser. Sí. Doncs que encara no havia entrat la guerra entre ells. No és la paraula aris, diu, sí, la paraula ari és una paraula molt antiga, molt antiga, molt antiga, no sé ben bé, no estic segur qui la va inventar, però que representava un poble ben unit, uns pobles que no tenien guerres entre ells. Aquí, per exemple, al Pirineu, no sé si ho recordeu, hi ha un riu que es diu Arieja. I una comarca. Arija, Arieja. A l'altra banda, Arieja. Sí. Doncs eren un grup d'aris que hi havia, que són el que després se n'ha dit indoeuropeus. Doncs, bueno, eren pobles aquests més són els indoeuropeus més primitius. Bueno, és igual. D'exarticulare neix el català aixertallar, arrencar les males herbes d'un terreny. Aixertallar, eix, vol dir trencar la unió articulada. Estava tot molt articulat allà, i aixertallar vol dir trencar aquesta articulació. I surt una cava, un cava que es diu aixertell, eh que sí? Ah, sí. Home, cadascú té el seu. Aquí tenim la novena vegueria, que s'ha de fer valdre, amb les seves peculiaritats pròpies. I finalment arribem al llatí ars artis, art, manera de ser o de fer natural, o sobretot adquirida, artificial, artefacte, artimanya, a través de pràctica o d'estudi de bona... Bueno, tingueu en compte que en l'edat antiga i mitja i moderna, art no volia dir el que ara en diem art, volia dir això que es diria ara jo. I l'art com a estètica, com a bellesa, és més posterior, és del romanticisme. Artimanya, etc. A través de pràctica o d'estudi, de bona o mala fe, habilitat, ofici, professió, artesania, trampes, enganys. Artero, este era un home artero, un home que feia arteries. El terme també val per les eines, l'arada, les arts de pesca, per exemple, etc. La trobada. Sí, és una etimologia molt rica. És una bona martingala, la martingala. Sí, però... Martingala. És que t'esmoralitzes l'artista. És que l'anglès que vol dir que sempre quan es parla de la situació actual es parla de l'estat de l'art. State of art. I als Estats Units i Anglaterra encara ara la facultat d'arts és filosofia i ciències, és això. I tècnica. I tècnica, però és que... Home, esclar, és necessari... Primeres vegades que ho veus, dius l'estat de l'art. L'artesania, nosaltres en diem artesania, d'aquesta derivació, diguem-ne, o d'aquesta generalització. Sí, però té res a veure, en aquest cas. Estat de l'art. Sí, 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 sí. Estat de la tecnologia. Això ho passem, oi? Aquí, si vols, tinc la poesia de l'art. Vinga, doncs, la poesia de l'art. No m'hi posat ni al final, que ni que les decidíem al final o al principi? Al final. Al final. No, al final, de cada... Sí. Jo també al final. Sí, jo sí, però fa molt de temps. Ara ja no reparteix ni els nuclis. Si avui fa escondat, eh? Ho veig. A l'extrem. És que tens una musa aquí al costat, que t'inspira la bondat. Vinga, va. Guard. Per poeta. Els ulls, les mans, el seny i el sentiment es llancen per l'estètica sendera i amb foc de les nou muses pervivents travessen la més íntima frontera. Naveguen en la mar d'aigües eternes per abastar el silenci més sonor i obrir dintre la fosca mil lluernes que omplin de llum la vida interior. Els ulls, les mans, els peus i la figura creen dintre del món un món a part i amb artifici màgic la natura reneix en el portent de l'obra d'art. És útil, potser inútil, tal li fa, car l'artista la vida fa cantar.
més o menys és com a síntesi. Molt bé, posat a tirar flors. M'agrada molt. He trobat molt a faltar aquests dos dies que no has vingut. A cada categoria, a cada categoria intentem posar-li un text que el busca la Núria, un dibuix, una pintura que la busca el Cesc i una poesia que la fa ad hoc el Josep. O sigui que es va enriquint. Una espècie d'antologia. El Cesc. El Josep. Francesc Soler. Ah, no. El Josep. El Josep. El Cesc. El Cesc busca la... Busca, ja ho saps. El Francesc. Francesc Soler. Ah, el Cesc Soler, molt bo, molt bo. És el Cesc. Però tu has dit, la vida... Em sembla que és mort, ja. És a dir, la Núria, no em facis perdre el temps, ja, el que he dit és igual. Ja saps què vull dir, no? No, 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 anava a veure altra cosa. El text, el dibuix i la... Anava a veure altra cosa, jo, ara. Metafísica. Metafísica. Això és més interessant. Ara entrem a part difícil. Metafísica, ara. Sí. Perquè això és una descoberta humana, la metafísica, descobrir que això que l'onèix i que fa l'objecte. Sí. Però també està a la natura. Però també ve d'anar. Està a la natura, però que en té consciència, gràcies a la metafísica. Ja l'han feta, eh? Jo tinc la metafísica. Jo tinc un sofà. Mirem molt a casa. No hi acaba d'estar feta del tot, la metafísica, però jo diria que... Jo tinc una sèrie de subratllats aquí. Jo també. Sí, la ciència està feta, la ciència. L'heu fet a la ciència, sí. També. I la metapsíquica, que la teniu assenyalada. Ara és aquesta, potser, la que falta, no? No, no. Jo crec que no s'ha fet. No s'ha fet. I metafísica sí, no? Però és que jo tinc subratllats. Jo tinc subratllat, també. I marques, i corregits. La metapsíquica? No, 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 la metafísica. Això ja m'ho has dit, ara te pregunto si la metapsíquica te ratlles. Ho estic buscant, és com... No, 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 Josep, ai, li segur que no, perquè... Doncs no entenc per què la metafísica està feta. Jo tampoc. No sé què vam fer, però em sembla que ens vam... Ens en devíem saltar un i... La metafísica no hi tinc. Jo la metafísica la tornaria a fer, si la... No, hi havia un argument, que és que l'hagués seguit per la numeració interna, aquesta que posa 22. Entens? I llavors el 22 està abans que l'altre. Però és que llavors la metafísica és 21. I llavors també tenia d'estar feta, si hagués seguit aquest criteri. Bueno, total, que no ho sabeu. No, la metafísica no l'ha fet. Hauríem de tindre un índex comú, que em sembla. La metafísica segur que no. Segur que no. Seguríssim. No, no sé què dir, però saltem la metafísica, va. Saltem-la. No, jo no tinc sobrellat, per mi no em queda. Jo suggereixo que si l'hem feta, no caldrà fer gaires interrupcions i podríem fer un repàs ràpid. Ui, la Carme no ho feia. No ho feia, no ho feia. No ho feia, no ho feia. No ho feia, no ho feia. Jo me'n feia. Però llavors no han sortit aquests sobrellats. Esclar. Sí, no ho sé. Potser no va faltar aquell dia, ella. Llavors tu n'has privat. Però, a més, tinc corregit jo. Sí, sí, està fet, està fet. Vinga, saltem-nos-ho. Metafísica. Passem-se a la metafísica. Metafísica, saltem-lo. Tens la poesia, la podies llegir, la poesia de la metafísica. Ah, metafísica, sí. Dic jo. Aquesta, a veure... Aquesta. Metafísica. Aquesta es fa difícil de llegir perquè és molt per veure-la, no? Diu, metafísica, hom va dir, ta metà, ta física, el que hi ha més enllà de la natura. L'essència del llac més ençà és només una física estructura. Hom va dir, de passar l'experiència, el fenomen d'un món ben concretat i el domini efectiu de la ciència és l'abstracta i subtil realitat. Hom va dir, la immutable quietesa és l'entitat essencial del ser, metafísica entesa i mai no entesa, de tot ens diu el sí i el no també. I llavors aquí posa, però sabent que el deixa és per morir, tots som del sol i l'ombra, hom va dir. I el primer que ho diu, el tametata físicà, és en Rònic de Rodes. El segon que diu és el Diccionari de la Llengua Catalana. El tercer ho diu Parmènides i el quart ho dic jo. Ho dic que llavors està fet amb notes. A sota, aquesta poesia és per llegir-la més que no pas per recitar-la.
Llavors hi agafo tots els conceptes de la metafísica, segons el que han dit els diferents personatges. Vinga, adelantem, no passarà res, perquè al final les tenim totes, les podeu llegir a casa, no passa res, de saltar-se. No sé si recordeu que quan vaig a lliurar-vos lo de la metapsíquica també us vaig lliurar un dibuixet d'aquestos. Els àngels. Què és el que va motivar a fer això? Això anava. És dir, això d'aquí és en forma de cub i això és en forma d'esfera, però és el mateix, perquè és el cub de l'esfera. Si es posa així és un cub i si es posa així és una esfera. Però és el mateix. I en realitat la figura, diríem, tècnica està entremig del cub i de l'esfera. És un cub hiperesfèric. Aquí dalt que hi ha la punta? Tiamat. Ai, no, mítica. Ah. O mística. No, mítica dalt i mística baix. Sí, aquí hi ha barreja de mundans i... Sí. Això toca. Neutres i plàsmics. Aviam si s'acosta, no? Que complicada que és, eh? No cal, també. Home, ja hem arribat a les muses, ara ja... Ara gira. Molt bé, no? Tenen partides aquestes d'això? Què fas? Aquell poble que em feia l'esquerra. Veus, a dintre resulta que no hi ha ningú. Hi ha la metapsíquica, això és la metapsíquica. Està al centre, sí, sí. Això no m'agrada ja fer això. Per què no t'agrada? Les boles. M'agrada més. El que tinc a fora és aquest. Però amb una sola bola. Una sola i entrar en el merder. Però una trepanació. L'artista i el tècnic. L'artista diu, és bonic això. Això que ha fet una trepanació. Sí, noi? No, ja ho farà, ja ho farà. Ja ho farà. Anem començant. Ja està fet, mira. No, no està fet. Felicitat, exacte. Ara. Ja. No, ara sí, però... És una trepanació. Treu. Dóna'm. No, ja està. El trepat. És una trepanació. Sí, correcte. Amb el terme metapsíquica fem referència a tot allò que se situa entre la transcendència i el subjecte. És l'àmbit de l'ànima i ànimes més cap a subjecte, o de l'esperit i esperits més cap a noumen, i de tot allò relacionat amb llurs vivències. Jo us demano un esforç de no enganxar-vos amb les paraules, perquè hi ha molta nomenclatura, molta terminologia, que uns pensen que ànima vol dir una cosa, que esperit vol dir una altra. Diu, per situar-se en aquesta regió, capta la influència divina i eleva a superfície fenòmens, sense cometes, que sovint s'anomenen paranormals, és a dir, manifestacions fenomèniques de causes profundes no explicables en termes científics, com la clarividència, l'endevinació, la telepatia, la levitació, etc. Aquesta és una àrea molt treballada per la cultura oriental, mentre que la cultura occidental és centrada a aspectes relacionats amb la religiositat transcendent. A Occident, en els darrers segles positivistes, ens allunyem progressivament d'una veritable cultura de l'esperit. Es nega la consistència ontològica pròpia i singular de l'esperit, la substància pensant de Descartes. En l'actualitat, les investigacions més significatives en el camp de la metapsíquica s'han realitzat sobre la base d'experimentació de percepció extrasensible, especialment als Estats Units i també a l'extingida Unió Soviètica. Els resultats de l'anàlisi científica porta conclusions que permeten establir lligams en proporcions majors que les permeses pel pur atzar, fins al punt que alguns parapsicòlegs parlen de la facultat psi de la persona. És a dir, s'han fet experiments sobretot de telepatia. Oi? Es posa un senyor en una habitació i un altre lluny, oi? El de l'habitació pensa unes cartes i l'altre té de triar unes cartes i tria les que són. I es veu pel tant per cent d'encerts, es veu que és més, bastant més alt que el que donaria per càlcul de probabilitats. La paraula levitació jo la trobo, no m'hi afigia res aquí. No, perquè tens por que no sigui veritat. Sí. La telepatia és veritat, però la levitació jo crec que és un mite... És l'esperit, el cos queda, i la gent pensa no en el cos, i és l'esperit que l'evita que se'm esperit. Però si existís, hi hauria posat-la aquí, no? Si jo hagués tingut alguna cosa que em pogués relacionar, que... No, dic, si existís, que hauria posat-la aquí. Sí, sí. Sí, doncs per tant ja està bé. Eh? Deixa oberta que algú li pugui existir, no? Sí, però pot confondre. Jo prenc com un treball científic, i de moment és un treball científic, més o menys. La limitació bueno. És una... Ell parla que hi ha l'habitació per l'esperit, però és que aquí estem parlant de científic, de fenòmens observables. Sí.
I llavors, jo crec que la limitació sobre qui és... El Melo, el Durkheim, hi ha molta gent que hi creu. El que sigui, hi ha un aspecte... Que cregui és una història, és una història. Perdoneu. Que algú hi cregui és una història, però la terapia s'ha donat prou. Que algú no hi cregui també és una història. Clar que sí. Ah, escolteu, però sí que hi ha una experiència científica que es va fer una d'aquestes mèdiums que deia que sortia d'ella mateixa i volava per la sala, etc. I després s'incorporava i estava sobre una balança. I en el moment que va sortir, el pes va baixar un gram o un centígram, va haver una baixada de pes. Quan va incorporar-se altra vegada va tornar a tenir el pes normal. O sigui que és un cas, si no de l'habitació... Jo he posat un interrogant només. Entens? Però, de tota manera, si llegíssiu un llibre que hi ha per aquí, de dues americanes, que van, es diuen Experiències Parapsicològiques de la Unió Soviètica, us quedaríeu parats de la quantitat de coses rares que s'estan trobant per tot arreu i tal i igual. Coses raríssimes, de tota mena. I aleshores, doncs, esclar, quedes una mica així. Després també tenen en compte que des del punt de vista científic, doncs ja s'ha aconseguit la levitació, científicament. És a dir, actualment les bombes d'hidrogen que les estan dominant per fer una pila de bombes d'hidrogen, diguem-ne, és el que en diuen energia de fusió, oi? És tan calent allò, tan 12 milions de graus, no sé què, que no pot estar enlloc, tot ho crema, i per tant no es pot fer. Llavors han après a fer una espècie de receptacle en què posen uns imants per aquí, uns imants per aquí, uns imants per aquí, i aleshores allò s'aguanta en el mig sense tocar res. I això ho dic com un cas estem, però ja s'han fet experiments de coses més senzilles, de confinaments d'àtoms dintre de càpsules químiques, etc. Vull dir, i esclar, doncs, tu estàs parlant ara dels planetes que s'aguanten. No, del CERN, d'allò que han fet a CERN, Suïssa. Sí. I... Doncs vull dir, des del punt de vista, en la ciència-ficció hi ha contínuament això dels planetes voladors que s'aguanten quiets i tal. Però hi ha molts camins, diguem-ne, per exemple, l'helicòpter, si ja no sé si s'aguanta... És que això no sé si és, hauríem de definir més finament què vol dir levitar. Ja, però vull dir-te que, no, el que vull dir-te és que a un científic li costa molt acceptar si ell es pensa que científicament és impossible. Jo dic, científicament és possible, científicament. Aquí no es parla de lo científic, es parla científicament d'una cosa no científica. M'entens? Això ho he dit aquí molt clar. És una... I l'elevació d'antigravitat. Perdona un moment, Lluís. L'habitació per antigravitat. Sí, l'antigravitació, sí. La meva intenció és, últimament, mirar de fer... De no donar pautes fuses perquè la gent comencin a d'això, és a dir, concretar-se amb el que ha de, perquè amb el concepte, amb les coses que has dit abans, n'hi havia suficient i l'habitació... Ja t'he entès des del primer moment. Molt bé. La telequinesis també és com l'habitació, no? La telequinesi vol dir moure les coses, sí, així, sí. Sí, hi ha la telequinesi, hi ha l'acció a distància, o telequinesi, sí. No hauria de dir per què allargo el tema, però qui hagi arribat a la lectura del model fins aquí no tindrà confusió amb el tema de l'habitació. I si té confusió, vull dir que l'altre el porta a entendre les paraules en una manera àmplia i d'això, jo crec. Sí, que a més aquí hi ha molta revisió de conceptes que ens entretindria molt ara, perquè si tenim que l'objecte és creat per la naturalesa i no fantasma humà, de creació humana, costa molt més que l'eviti. En canvi, si és una creació humana, en realitat és un fantasma. L'àtom dèiem que era un fantasma, i els fantasmes els pot ser levitar tot el que es vulgui. Perfecte, això m'agrada molt. Entens què vull dir o no? Vull dir, és que hi ha tota la revisió de tota una sèrie de conceptes que tots van lligant uns a l'altre, però jo ja reconec, com dius tu, que el que ho llegeix no té aquesta revisió feta i llavors s'entrebanca. I això també és veritat. Bueno, no sé com ho resulta, però està apuntat. Classes particulars. Aquesta és una àrea molt treballada per la cultura oriental, ja està això. Descartes, sí, ja està. Si darrere de l'objecte trobem la metafísica, darrere del subjecte trobem la metapsíquica. Ho sento molt, però també és de l'ordre de conceptes, com deia ell, que aquí hagués tingut de posar en comptes de metapsíquica la paraula esperit. És la que tothom entendria. Però precisament he posat metafísica primer per una raó estètica que està simètrica amb metafísica, que també té problemes, perquè física és el de baix, no és el del mig, però és igual, deixem-ho córrer. Més enllà de la psíquica. Sí, més enllà de la psíquica, però la psíquica està baix, saps? No està al mig. I la física també està baix i no està al mig. Bueno,
doncs té una qüestió de simetria, però també té una altra qüestió, que és la de no entrar massa en llenguatges religiosos, perquè si no de seguida se't posen en contra tota la gent positivista i tal i qual. I si de l'esperit li dius metapsíquica, que tu dones un pas, i si li dius l'esperit, hi ha tota gent que se li entrevessa. M'enteneu què vull dir? I llavors ja vaig dient que és equivalent i tal, però la paraula que figura... Aquest, d'això ningú me l'ha atacat de ser, diguem-ne, fanàtic, o de ser... Sectari, això mateix, i de ser religiós. Llavors cada cop que ell és capellà, després de l'esperit. No sé si m'enteneu, que ara posar-lo, però si no creiem en l'esperit, aquest model no ens val. Tots els societats, per exemple. Ja està, ja s'ha acabat aquí. Ja s'ha acabat el discurs. Exacte. Jo que penso que sóc de t'esposat, sembla que siguis enviat per Roma. Sí, senyor. Sí, ja. No, sóc de Constantinople. Ah, sóc de l'arximandrita. Tinc molta mandra, jo. Sí, doncs, sí, avui tan negre i així amb aquest cordonet blanc i fots un aspecte bastant estrany. Bueno. Acaba de quedar gravat. L'art era constituït per una successivament les diferents emocions estètiques. Fixeu-vos això, l'art i la ciència són esgronats. La gent els pensa com un tot. Però en realitat jo anomeno art a cada una de les coses aquestes, perquè estan en la línia dels elements, de les qüestions elementals, no són conjunts, sinó que són elements de conjunts. I per tant, cada obra d'art, cada glopada d'art és art. I cada glopada de ciència, cada un principi d'Arquímedes o un principi de Newton, el que sigui, no, és ciència. La ciència per una a una les diferents lleis de la física. Emocions i lleis són molt diferents, però tenen en comú que són experimentables. Són fenòmens, uns psicològics i els altres fisiològics. Tots dos, el psicològic ara en diuen cognitivista, és curiós també. Els psicòlegs, que ho diuen molt ara, és a dir, com que va haver-hi tota una crítica de la psicologia, diguem-ne, espiritualista, per dir-ho d'alguna manera, i religiosa, i no volen saber res d'això, sempre que parlen de coses no observables pels sentits, és a dir, que siguin experimentables externament, sinó que siguin experiències interiors, oi? Doncs en diuen cognitivisme. La filosofia cognitivista doncs diu que tal, és oposada a la filosofia conductista, a la psicologia conductista, que tot es fa des de fora. I conductivista vol dir, més cognició vol dir atac, vol dir... Cognició vol dir experiència interior, consciència. Consciència. Aquí, en aquest cas, sí, vol dir les coses, l'aspecte conscient... El verb vol... Ah, no, de cognosco. Vol dir cognoscere, esclar. Cognoscere. Sí, conèixer. Conèixer. Sí, sí. Tots, el que passa, bueno... Sí. Tots dos, coses i efectes, es realitzen en el meu cos. En la nostra navegació recorrem per l'est i per l'oest uns tombants molt especials, objecte i subjecte, que ens fan entrar en les aigües del noumen del més enllà del nostre cos. Una a una, les coses o els cossos en si, metafísica, i una a una, les ànimes o els esperits en si, metapsíquica. Això és la part elemental noumènica. Entre la natura en si i l'objecte hi trobem les essències de les coses. I el subjecte. Entre l'esperit en si i el subjecte hi trobem les ànimes de les persones. Territori estrany de topants insegurs i evanescents per a mentalitats analítiques i empíriques nord-occidentals, desdibuixats per denses boires formals. Oposat a la ciència, que és la perla de la corona de l'Occident nòrdic, el territori de l'esperit i de la metapsíquica és tingut com a lloc propi de la ventafocs de la nostra cultura, marginat sempre i negat sovint. Cal aprendre a distingir, fixeu-vos que és l'antiterme de ciència. O sigui, en el model és l'antiterme de ciència. Cal aprendre a distingir el nostre psiquisme art del nostre esperit metapsíquica. Això també és una altra qüestió. Es tracta de la consciència com a font última de la intel·ligència i de la voluntat, de la responsabilitat i de la llibertat, de la independència i de la sobirania del subjecte. Això és la metapsíquica i l'esperit. En canvi, l'altre són les conseqüències i els actes. Jo tinc el meu cos psíquic i físic i tinc la meva ànima mística i ètica. La metapsíquica és cada ànima en el món de les ànimes. Tots els pobles antics i els salvatges que encara avui es poden trobar en racons del món eren i són animistes, qualificatiu que té un to despectiu en el discurs modern occidental. Un Nobel de Fisiologia i Medicina tan insigne com Jacques Monod afirma com una condemna en el seu controvertit llibre L'atzar i la necessitat que el marxisme és animista
quan postula com a motor de tota la història de la naturalesa el procés dialèctic de tesi, antítesi i síntesi, materialisme dialèctic. L'espiritisme modern, fa un segle, fou molt cultivat al nord-occident i ara abandonat d'occident, és molt viscut a les naixents tradicions cristiano-afro-ameríndies d'Amèrica del Sud. Segons els primitius, tot té cos i ànima. Aquest postulat és objecte d'aclariment en una altra part. Ara tenim prou de postular la realitat de la nostra ànima i la dels altres humans. El materialisme o el fisicisme crassos derivats del cientisme fou molt estès molt estesos en el segle XIX. Avui encara batega entre les masses humanes manipulades per acadèmics decimonònics molt abundants en el nivell mig de l'acadèmia. Els humans més desperts, ja des dels inicis del segle XX, albiren la necessitat de postular l'esperit fora i molt més enllà del territori físic. Recordem el títol d'un famós article d'Ortega y Gasset, home per cert descregut del tot, Déu a la vista, publicat al Sol de Madrid, ja en un dia del primer quart del segle XX. No gaire després, el físic alemany Pasqual Jordan deia: la ciència i la religió són dues formes de trençar-se el coneixement de la realitat, complementàries i contradictòries. Una afirma allò que l'altre no pot dir i una de menester allò que l'altre li falta. Això no sé si està gaire ben dit. La prestigiosa entitat francesa France Culture convocà a Còrdoba d'Andalusia els millors científics i els millors representants de les diferents grans tradicions sagrades del món a un col·loqui internacional sota el lema Ciència i Consciència, les dues lectures de l'univers. Les comunicacions i debats foren publicats a Stock de París, 1880. En el discurs d'obertura, el director de France Culture, Yves Giry, deia que a Còrdoba, en el segle XII, el científic islàmic Averrois i el místic també islàmic Ibn Arabi, després de grans discussions, se separaren irremeiablement. En realitat, qui se separà fou el científic. Darrere d'ell, tota la ciència, primer musulmana i després occidental, seguia el camí de l'allunyament de l'esperit. Ara, a finals del segle XX, els dos germans separats es tornen a trobar. Aquesta és la causa de la simbòlica convocatòria del concili i del col·loqui a Còrdoba, en lloc de l'antiga separació lamentable i de la nova reconciliació feliç. Ara no és el moment de descriure els necessaris ponts entre ciència i consciència. Ara voldríem estendre'ns una mica en qüestions terminològiques. El nom d'aquestes geografies són diferents segons les diferents tradicions sagrades, tot i que sovint anomenen les mateixes realitats. La diferència de noms genera sovint llargues discussions i grans confusions. Sobre la base dels tres territoris veïns estudiats, enmarcats entre fenomen i noumen. Això que ve ara, aquesta espècie d'esquema, doncs va néixer a Olzinelles, en una de les trobades aquelles de Bíblia que fèiem. No sé si te'n recordes, Xavier. Sí. Que començar a discutir molt d'ànima, esperit, què i tal. I aleshores, doncs, jo vaig començar, després de molt discutir, vaig començar a fer una miqueta de classificació de les diferents terminologies. I llavors tu vas dir, això s'ha d'escriure, això ho hauries d'escriure i tal, i bueno, i va sortir això d'aquí una miqueta com a clarificació. Hi ha sèries duals i sèries trials. Fixeu-vos que el model ho permet tot, eh? El que passa és que tal com està ara és una de les formes, diguem-ne, d'aquestes. Lluís, l'estructura del que acabàvem de fer abans, no me'n recordo ara quin era, l'art, tenia una estructura. Aquí l'has canviat d'estructura per aquest concepte. Això és una cosa extra. Això és una cosa extra. Va per lliure. És dir, falta allò. Allò falta. Falta allò i allò, llavors falta la etimologia i acabat eventualment una nota. L'etimologia vindrà ara. Sí, acabat una nota que podria ser això. Tu vols dir l'aureu, la col·lació. Ho tenies fet abans. En tinc la suggerència. En tinc la suggerència. Ja n'hi ha prou. Sèries duals i sèries trials. Sèries duals. A uno, cos i ànima, o esperit. Llavors aquest és art i metapsíquica. Això és antiga, aquesta nomenclatura, i el cos el vivien més des del punt de vista psicològic que des del punt de vista anatòmic. M'enteneu? Per això he posat art aquí. Si no, tenia de posar ciència. M'enteneu? És a dir, és l'art i la metapsíquica. És a dir, el cos que jo tinc, i l'esperit que és la mística, diguem-ne, que és el que està a l'altra banda. A dos, hinduista, Atman Brahman. L'Atman és art subjecte, el jo, diguem-ne, personal. També hi ha altres variacions de l'hinduisme que diu altres coses, que ho superen, això. Però esclar, no ho puc posar tot aquí, estic posant les diferències. I Brahman, la metapsíquica mirant el noumen.
i estan polaritzats així. S'assemblen bastant, perquè fixa que a sobre hi ha art, art, metapsíquica, metapsíquica. Solament que és més ample. A3, neurologia i psicologia. Cervellment. Tenim aquí un llibre que es titula Cervellment, impressionant, que val la pena llegir-se'l. No hi grans així, de les converses entre Karl Popper i un gran neuròleg que es diu Eccles. I és curiós que l'Eccles, que és el neuròleg, és l'espiritualista, i el Karl Popper, que és el filòsof, és el materialista. El materialista és el cervell, no? I l'espiritualista és el ment, no? Això mateix. Doncs, art, ciència, el cervell, i subjecte, art, la ment. Bé, sèries trials. B1, el meu cos viscut des de dins, art, jo, subjecte, i la meva ànima, metapsíquica. B2, grega, soma, cos, art, ciència, psiche, ànima, subjecte, art, i pneuma, esperit. Es van posant, són divisions d'un tros del model. Es poden dividir en dos, en tres, en quatre, els que es vulguin. I es pot posar, direm ànima fins aquí, direm esperit fins aquí, és a dir, això vull dir la relativitat, diguem-ne, d'això, és convencional. Això fa part de les 500 o 600 categories que tens dins el cap, això és part de l'estructura aquesta. Clar, clar, clar. Això permet subdivisions i tal, sí, sí. I l'última, que n'has també molt cansat i acaba la vida cansat. Com es pot veure, els termes cos, ànima, esperit, etc., sempre en segons significats parcialment o total diferents i sovint ambivalents, depenent de la tradició de la qual provinguin. En el model fem servir la sèrie B1, tot parant esment que l'art, junt amb l'interior del nostre cos, cal comptar els interiors compartits dels nostres amics i dels nostres amors, i que la metapsíquica, junt amb les vivències de la nostra ànima, cal comptar les de les ànimes compartides dels nostres amics i dels nostres amors. També podríem dir que els nostres enemics i els nostres odis, Jo no. Sí, encara, tant a la psíquica com a la metapsíquica. Podríem dir, si el que passa és que si no parles no vol dir que no hi siguin. Però si no me'n recordo d'ells, tampoc no hi són. No donen llibertat d'expressió, oi? No vull parlar d'aquests. Com el nen petit que s'amaga sota el llençol, ja no hi ha ningú. Podríem dir que metapsíquica vol dir el transcendiment de la nostra ànima cap a les altres ànimes en el món espiritual. Això és molt important perquè el cristianisme occidental va directament de la meva ànima a Déu i no treballa el món de les ànimes, que és un món interessantíssim i que, a més, pensem aquí ara està jugant. L'ànima del grup, l'ànima del barri, l'ànima del municipi, l'ànima de Catalunya... Almenys em puc comptar no dins d'allò. L'ànima de l'ànima. Sí senyor. Només? Home, és que no tinc gaire temps, per això no vaig. T'ha fet una crítica ara. Que no ho sé. Diu que t'ha trobat curt en la teva intervenció, que volia que ho fessis fins a 12. Ja ho va fer el Lluís Planes l'altre dia. No em volia amb la troca, va. Podríem dir que metapsíquica vol dir el transcendiment de la nostra ànima cap a les altres ànimes en el món espiritual, d'ànima a ànima. Món pràcticament desconegut entre nosaltres, tan ric i ple com el món material, que requeriria tota la investigació que pogués fer una universitat de l'esperit, paral·lela i complementària de la nostra universitat, tan unilateralment científica. Però les ànimes no estan posades una al costat de l'altra, això és important, el que ve ara. Però les ànimes no estan posades una al costat de l'altra com els cossos. Elles, tot conservant cada una la seva singularitat, geni, s'interpenetren la letargia i s'influeixen de pensament mítica i obra mística. Cal dir que això només passa si les ànimes es volen deixar influir. Les ànimes presoneres del cos, en canvi, poden ser influïdes i manipulades contra llur feble voluntat. Aquesta influència mútua se'n diu possessió, no en el sentit jurídic de la propietat de béns físics, en el del sentit d'influència espiritual, possessió diabòlica, possessió angèlica, com quan parlem de possessió o unció de l'esperit de Déu, possessió diabòlica, una expressió més política, rentat de cervell. Som, doncs, de ple en un territori subjectiu que s'anomena sagrat, el de la vida transcendent, vulgarment, el de l'altra vida, perquè, com he dit, va més enllà de la pròpia vida interior, defectes, idees, emocions, sensacions i decisions. Ja està. Ara aquí faltaria... Aquest és el domini de les consorts a la Índia, les consorts és el que omple tota aquesta ànima. Els consorts dels déus? Els consorts dels déus, és el que fa tota aquesta funció. El déu és estàtic, és la llei. I la consort de la llei d'aquest déu, la seva manifestació, és tota la consort.
per això la consort és tan important, no? Sí, sí. A la Bíblia és la cort angèlica, la cort celestial, quan dius sí, els Dominus Deus Sabaoth, aquest Sabaoth en hebreu vol dir dels exèrcits, i traduïen Senyor Déu dels exèrcits, recordeu? Sant, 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 Senyor Déu dels exèrcits, plen sense la terra de la vostra glòria. Recordeu això, no? Hosanna sí, del cel. Ja. Però al peu de la lletra Sabaoth vol dir exèrcit, però en realitat el que vol dir és l'exèrcit celestial, és a dir, dels àngels, dels sants, dels genis, dels mites de tota mena, en tot aquest món. Tot aquest món. Ja podrien haver-ho posat, Xiva, eh? Sí, jo sempre deia militar. Sí. Borràs tot. No, és que el... Borràs tot. Estan curts. Què? Els traductors, quan deien exèrcit, podrien dir exèrcit o dels àngels o exèrcit dels espírits. Sí, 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 sí. I s'hagués entès molt més. Bueno. Encara no, això de l'altra vida no vols dir la vida després de la mort? No. Ja. No, però, exacte, perquè seria, després de la mort no hi ha després. En aquesta d'això, en aquesta civilització, sempre diríem sí, l'altra vida vol sí, dir després sí, sí, de la mort. Sí, sí. Això... És dir, com l'altre món, també, l'altre món o l'altra vida. Hi ha, en el model hi ha món, hi ha aquest món, que és el fenomen, i hi ha l'altre món, que és el noumen. Sí. I això tira cap al noumen. Entre parèntesis, aquest trastet d'aquí és això que acabem d'explicar, posat amb el model, no? Són les veïnes, és a dir, la constel·lació que defineix metapsíquica, és això. I aquí hauríem de posar allò que deies tu, la nota, allò més que de l'alt que hem posat en l'art, hauríem de posar aquí, també, eh? És a dir, primer fer aquestes, deixa'm un moment. Quan fas un model, que és metòdic. Què? El mètode que estàs aplicant aquí, aplica-lo al teu escrit. Sí, però l'he descobert, ho sabien tu. Això és molt intel·ligent. Bueno, és que ara t'explicaria tot el que he descobert, però el que he decidit fer i serà revisar tot una altra vegada. Molt bé, això és genial. No s'acabarà mai. Em sembla que no va. Però fixeu-vos, aquí, per exemple, hem parlat molt de noumen i subjecte. Aquí noumen, aquí, i subjecte aquí. Els d'aquí ja us ho creureu que aquí hi ha nou guany, i aquí us ho creureu que aquí hi ha subjecte, però aquest no protesta per demanar. Però fem confiança al mestre i quan us ho diu us ho creiem. Gràcies. Bé, aleshores aquest trasto, encara que estigui posat així, no està orientat, aquí no és teoria i aquí pràctica, sinó que... Aquest és el que tens aquí, en aquest quadern, no? Sí, més aviat. Sí, sí. Aquest que has ensenyat abans. Mística. Ah, mítica, sí que sí que està ben posat, sí. Aquí hi ha teoria. I allà baix hi ha la mística. I aquí baix hi ha la mística, que és pràctica, sí que està bé. Bueno, doncs, la metapsíquica, nosaltres aquí hem parlat molt d'aquestes dues, de la relació amb el noumen i la relació amb el subjecte. Però no hem parlat gaire de la relació amb la mítica i la relació amb la mística. Que s'hauria tingut de parlar, que seguint aquell esquema que hem dit abans. La metapsíquica està al centre, per això no m'agrada aquesta representació. I no sé per què no, està estupendament bé al centre, jo la trobo estupenda. Sí, però ja perdem el nord. Bueno, ja està, és l'única manera de saber-la. És a dir, l'única manera de saber una categoria és totes les que l'envolten. I això se'n diu vulgarment una definició. Si te cantes cap aquí... Definició vol dir posar unes categories que envoltin la categoria que vols definir. Sí. No. I segons cap a on et decantes, la metapsíquica se'n va cap allà. Bueno, això sí, això no. Això té gràcia. Sí, també té gràcia. És metapsíquica mítica, metapsíquica subjectiva, sí, sí. Metapsíquica... Exacte, exacte. Bueno, i se va pels 1808. Entens? Bueno, doncs aquest de dalt i de baix, no sé si s'entén, però, per exemple, quan els esperits, quan l'esperit meu, la meva ànima, el que sigui, la transformem en l'àngel de la guarda, diem, tots, cada un de nosaltres té un àngel de la guarda, està fet mítica, perquè la noció d'àngel és una noció literària, mítica, vull dir, és una expressió, tot el que és del nord són expressions, no? És un mite, els àngels són un mite, i la gent que els entén físicament, hi ha molta gent que diu, si jo no hi crec en els àngels, jo tampoc. És a dir, és una ficció, l'àngel és una ficció per parlar dels esperits. Doncs això és mítica. I aleshores la mística és el que queda de l'esperit quan li treus l'àngel. Ah, mística.
és el mecuque, és el concret de la mística, és l'experiència mística desangelada, net, nua. És el nom sense la cosa. És la cosa sense el nom. La, la mística. La mística. No, ah, no, m'agradés la mítica. No, ara estava parlant, de tant de venir, ja havia passat això. Ah, ja. Estava passant a la mística. Estava dient que la mística és l'esperit sense l'àngel, desangelat, l'esperit desangelat. Ah. I desangelat vol dir sense la, la cosa bonica. Ja està molt ben dit això de desangelat. Bueno, doncs ja està entès una miqueta això, no? Llavors, hi ha una altra, a veure si la veig, un fenomen que és aquest geni, i aquí posa letargia, que els he esmentat aquí de passada molt de pressa. Aquestos són, és curiós perquè queden dos dimensions més, no? Una és, a veure, aquesta està tota a la banda subjectiva, a la banda noumènica, per tant, queden plasma i món. Doncs aquí hi ha món i aquí hi ha plasma. És a dir, l'esperit, quan està cansadot o està poc desenvolupat o està dormint, és la letargia, és l'esperit latent. I en canvi l'esperit quan s'expressa amb tota la seva força i es realitza i tal, és el geni. Ja sabeu vosaltres que els genis dormen, així duermen en el fondo de l'alma, el genio així duermen en el fondo de l'alma, la frase famosa de Becker, no? Doncs el geni és quan està despert i aquest és quan dorm. Però fixeu-vos, això no és que està esperant, que dèiem abans, que està esperant la inspiració, no, no, senzillament dorm. No tinc paraula de Déu, deia el profeta, quan li venia el rei, deia, avui no tinc paraula de Déu, vés-te'n a pastar pan, que avui no tinc res per tu, no hi ha paquet, oi? No m'han enviat res per tu. Doncs, el rei es queda sense l'inspiració, però el profeta està dormint. Enteneu què vull dir o no? És a dir, en canvi, doncs, el geni pot estar despert. És un dormir que dius aquí rumiant. Sí, sí, és un dormir rumiant, com el nen petit al ventre de la mare. Un dormir conscient. Sí, sí, és molt interessant el tema de la letargia, molt, però deixem-lo ara. Tenim una personeta del nostre grup que li va tocar aquesta categoria per definir-lo amb ell i li va transformar la vida, va canviar de vida. Sí? El Joan Carulla. Joan Carulla li va fer el test a la Plana i li va sortir en letargia. Va deixar tot el que feia, es va dedicar hasta un temps letàrgic i ara ha sortit fa poc i va sortir amb uns ritus genials i bueno, està fent una feina preciosa. Bueno, és igual, deixem-ho córrer això. Això és com dorms, no? Que el cos és quan sí. Treballa més, o letargia. I més està al camí de Barcelona. Sí, sí, a nivell metazoic està treballant. I a nivell social està dormint. Està dormint, exacte. Bueno, això també es pot distingir, això. Tenint en compte, a més, que aquesta direcció és la direcció del plasma món, que és aquesta dels nivells. Sí. Això, has tremendat quan vols escriure alguna cosa que para, et posen la terça. Tot un cop surt una xica, i s'ha d'acceptar la letargia tant com, com el geni. És a dir, el balanceig aquest és molt interessant. Llavors, jo el que volia dir-te, per pena i glòria, digue-li com vulguis, és que, clar, aquí faríem una anàlisi de 6, no? De 6, és a dir, aquí posaríem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Són 2, 2 i 2. Però resulta que aquesta i aquesta, per exemple, posem aquí, noumen aquí, noumen i mítica, tenen una negra aquí, que és aquestes dues juntes. Si recordes, allà posàvem de 2, en traiem una. Sortiria aquesta, la síntesi. Aquí sortiria Tiamat i sortiria totes les negres, aquestes. I fixa't les que en surten, 2, 4, 6, 8, 8 més. Ja tenim 6 i 8. Aleshores, si les agafes de 3 en 3, aquesta i aquesta surt una groga vermella. I de vermelles n'hi ha també 8 més. Per tant, això que demanaves tu, imagina't com es fa de llarg, si es vol fer del tot. Bueno, només... No tenia idea d'això. Això, només... això com que tens la bola, abans no t'ho he explicat perquè no tenia la bola a mà, la bola de l'art. Però ara que tenim la bola nostra aquesta sí, davant... però aquí es veu molt bé, Exacte. Sí. Aquí es veuen els 26. Perquè els d'aquí poden veure el geni i els d'allà poden veure la letargia. Sí, senyor. Jo només ho feia fins a les pràctiques. No, sí, ho volem fer així. Però és que això ja ho volia des del principi, però em vaig espantar, perquè era massa difícil.
era massa complicat, perquè la gràcia està en cada una d'aquestes coses, posar-li alguna realitat de la vida corrent, de la cultura, de la natura, el que sigui, que ja, ja estigui acceptat per tothom que existeix. És a dir, que trobi retrat, un retrat. Entens? És com quan tens un piano, t'encanta que soni una música que tu saps. El piano no sé per què serveix, si de sobte et toquen una música preferida teva, diu, ah, ah, aquest piano és interessant. No m'entenem el que vull dir. Escolta, bueno. aquella estrella de baix... És aquesta. És la rosa d'or... No, no, la de baix, allà, aquesta el sol. És la rosa d'or metapsíquica. Ho dic perquè la pedra blanca és això. Però que una és numen i subjecte, l'altra és comunió i confinament, aquest aquí baix... Aquí és igual, aquesta és igual. Això és meta... Vull dir que no són les de tot el model, són aquestes, són les de la metapsíquica. Sí, sí. Sí. En la pedra. Sí, sí, ah, molt bé, molt bé. D'acord. Que sàpiguis. D'acord, d'acord. És que surt, en aquella X surt la rosa... Sí, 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 aquella... La rosa d'or. Sí, que aquella està tot. Aquella és tot. Sí, senyor. D'acord, d'acord. És això d'aquí, la rosa d'or, més o menys. Sí. És això d'aquí. Exacte. Sí, senyor. Sí. El que passa és que les puntes aquestes surten una mica perquè és una mica una rosa. Bueno, això són coses particulars, deixem-ho córrer. No, no, per anar bé hauria de ser comunitari, però no es poden fer tantes coses. Vaig que bé, l'any que no fem comunitari. Sí, sí, si feu un llibre tan complicat amb tantes coses, no l'entendrà ningú. És que potser no es farà un llibre, potser es faran diversos llibres, de trossets. Aclariments de diferents categories. Sí, es pot fer un llibre solament dels nuclis i res més. Podem fer com l'enciclopèdia catalana. Per exemple, veus, les figures d'aquest llibre tenen les figures, però no hi aniran. Farem un altre llibre amb les figures, que és aquest. Entens? Amb les... Jo, això ja he tingut una idea sobre això, en parlarem un altre moment. Vinga, doncs. Etimologies, aquí veus, perquè estiguis content, etimologia només hi ha una línia. Del grec metà, més enllà, i psique i psiquisme, ja està, acabat. Potser s'hauria de treballar el psiquè. Jo aquí d'etimologia tinc moltes. Ànima, esperit, esotèric, daimon, habitació, telepatia. Està molt bé, i s'haurien de posar aquí, aquestes. Sí. I sobretot l'ànima i l'esperit. L'ànima és el grec anemos, no? Com dic, sí, sí, pare, aquesta no la vaig treballar. I esperit del llatí espíritus, que vol dir el mateix, respiració, alè. Molt bé. Després posa història filosòfica, que també t'ho estic separant. Sempre que parlo de filòsof ho poso a part, oi? I això és també molt ambiciós, i és una cosa que tampoc no sé si sabré fer-la, que en realitat és escriure una història de la filosofia des del model. És a dir, la gràcia està en fer veure que tots els filòsofs han aportat coses que aquí en el model hi són, però que a tots els hi falten altres coses que al model hi són i que ells no les tenen, i fa que xoquin entre ells uns amb els altres perquè uns només veuen això i l'altre només veuen allò. I diuen, no, la veritat és això. La finalitat de la vida humana és la felicitat. No, la felicitat és la virtut. La necessitat és igual. Bueno, doncs, llavors jo volia escriure aquí, per exemple, en aquest cas concret, metapsíquica és la història de la noció, no de la paraula, de la noció d'esperit, de la metapsíquica, al llarg de la història de la filosofia, amb els senyors més significats, i veure si són globals o si no són globals. Això ho fas, ho estàs fent contínuament, això. Només que l'únic que has de fer és... i reservar-li un espai amb el context. Sí, però no crec que sigui fàcil. Val la pena que ho facis, perquè això és el material de guia pels que vulgui fer el doctorat sobre aquesta categoria. Mònica, tens. Eh? Res, llibre a part, això, eh? Exacte. Que ja m'amiga perquè li vaig encarregar amb ella aquesta feina. Molt bé, molt bé. Home, no, tu, parcialment. Que sí, que sí. Que sí, que sí. És tot un llibre, és un llibre d'història de filosofia. Va explicar aquell acudit d'Andorra, no? Aquell que, en aquelles èpoques que es portaven coses d'Andorra, on deia, escolta, que vas a Andorra, porta no sé què, i l'altre, porta 2 quilos de sucre, l'altre, porta no sé què. I anava un nen i li donava uns diners i deia, porta'm un pito. I el que anava a Andorra deia, tu pitaràs. Això s'hauria de fer un llibre, això ho hauries de posar, això ho hauria de posar. Pitarà el que digui, jo m'encarrego d'això. Molt bé. Home, però les coses s'engendren d'una petita idea inicial. Bueno, no us dic la poesia de la metapsíquica. Un moment, abans. La lluita del Jacob i l'Àngel és molt bonica. I si sapiguéssiu una miqueta del que va passar a la Bíblia, el que explica el mite aquest, doncs encara us agradaria més. L'únic que passa... Jacob i l'Àngel.
Sí, l'únic que passa que en aquell nivell encara no, no s'havia distingit entre àngel i dimoni. Ara ja estem, el dimoni l'hem condemnat a les galeres i l'àngel l'hem posat al cel. Però en aquell temps estava tot junt. I el Daimon i el Zeus. I aquí estan junts i es barallen entre ells. I a més Déu li encanta les baralles. És a dir, quan hem dit que hem d'estar davant de la visita, estar oberts, no vol dir tontos, ni mamant-se el dit, es pot donar cops de puny a Déu i coses d'aquestes. Li encanta. Sempre guanya ell, però bueno, li encanta. El nen petit també disfruta barallar-se amb el seu pare, sabent que sempre guanyarà el pare. Jo sempre vaig estar provocant els meus fills perquè barallessin a mi. Exacte, i a més els pares de vegades fan tombo i deixen guanyar els fills. L'autoritat sempre d'acabar amb el guanyar. A veure, la mente psíquica jo el baso en el concepte sobretot d'ànima i esperit, que ànima ve del grec ànemos, que vol dir bufada, alè vital. D'aquí surt l'anemòmetre, que és la mesura del vent. I esperit ve del llatí espíritus, que vol dir respiració, alè. O sigui que ànima i esperit, un de grec i l'altre llatí, del fons, venen a dir alè, respiració, alè vital. I per això la metapsíquica agafo l'alè vital com a símbol, no? I dic, alè vital d'oculta transcendència, company misteriós del nostre cos, molt més enllà del món i la ciència, que sap que res no sap del ser reclòs. A la vital d'interna i muda crida que ignora el temps, car té eternitat, rere la mort ens ha promès la vida escrita abans de néixer al nostre fat. A la vital, missatge d'infinit dictat per la claror d'una esperança, el cos rebel s'ignora l'esperit, però és la seva excelsa covejança. La veu del gran silenci sideral ens parla des del nostre alè vital. Molt bé. La síntesi de l'alè vital, o sigui, l'esperit. Perfecte. Això, no és, encara que aquí ho digui, no és l'aureola, o sigui, la constel·lació dels àngels. Això és la constel·lació de la metapsíquica. Els àngels estan en la mítica. Llavors té una espècie de trasto així. Enteneu què vull dir? Però allà ho vaig posar així perquè teníem un llibre que presentar sobre els àngels i tal, no? Però, diríem, l'àngel com a tal, és a dir, imagina't com àngel, està aquí, no està al mig. D'acord? Podríem dir, és l'esperit angèlic, o l'esperit angèlic com vulguis. Només perquè ho sapigueu. Llavors ara queda un quartet d'hora. Jo seria partidari de descansar. Sí. En comptes de fer com sempre que descansem i queda curt al final, aquí ho farem així i entrarem de ple amb l'exactitud. L'exactitud. M'agrada molt de la Bíblia l'alè del transcendent que anava sobre les aigües, per això no hi ha matèria inerme. Exacte. Tota matèria és inerme. Per entrar amb... M'encanta. I saps què vol dir inert? Sense art. Sense art. Per entrar amb exactitud, justament, a quina hora venim? Exacte. A les 12. Baixem, no us entretingueu molt. Sí. Disculpa que la gent no comença, sempre posa previ. Exactitud. Fixa't, un quart d'hora, hem fet el quart d'hora, mitja hora. Endavant. Exactis, segons els actes. Que en fenomen, quan en fenomen parlàvem d'actes, de fets, d'esdeveniments, ens referíem als més elementals, els atòmics. En la vida corrent anem amb el cap tan ple de fantasmes mentals que ens costa adonar-nos que en aquest món del dia a dia allò que omple el camp de la nostra observació consisteix en informacions vingudes en la visió fotó-fotó de cada àtom. Ara estic escrivint davant l'ordinador que tinc damunt la taula del despatx. Les tecles, l'ordinador, la taula, les parets, etc., no se m'apareixen com a tals. Les haig de construir. Allò que se m'apareix en realitat és només cadascun dels impactes de les qualitats organolèptiques pròpies de les coses físiques en els meus òrgans dels sentits. La resta són conjectures, construccions, deduccions i imaginacions mentals. I m'he oblidat la paraula creacions. Està collonit amb això de les creacions. La duresa, la fredor, la condició de plana de la meva taula són actes, fets, esdeveniments d'experiència dels àtoms que componen la taula
o si filem prim de l'escorça dels àtoms, que és la part elèctrica, i que incideixen en el meu tacte, en la meva vista, etc., que per llur part són neurones en les quals els actes atòmics, fenomènics, externs o objectius, ciència, funció, es transformen en actes atòmics, fenomènics, interns o subjectius, art, agudesa. Tot el que acabem de dir és fenomen. A exactitud s'hi pot arribar des de fenomen, tot anant amunt. I es troba al vell mig, suposo que ho enteneu, anant cap, de fenomen cap amunt. No? Aquí tindries fenomen aquí, anant cap amunt, hi ha exactitud aquí. No? Sí. Exactitud se pot arribar des de fenomen anant cap amunt i es troba al vell mig d'aquest camí, a 45 graus. Precisament la introducció que hem fet ve a tomb per explicar que els actes atòmics elementals arriben a la nostra vida humana, metes a la societat, molt més mundana que l'atòmica, en forma de fenòmens cada cop més mundanitzats, des dels moleculars i cel·lulars, passant pels animals, metazous, inclosos els individuals humans, fins a arribar als socials i als universals món. Això que estic dient ara és una cosa que la tinc d'anar fent. Això, em posaré aquí, aquest ho veuràs igual així, perquè si no, no veurà la gent. És a dir, sempre en recordeu-nos que sempre que parlem d'una cosa que va de plasma món, de plasma a món, per exemple, ara aquí estem aquí, passem per fenomen, oi? Hem passat per fenomen, de plasma hi ha, si no recordo malament, atzar. Atzar, atzar. Atzar. I de món, exactitud. A més de món hi ha exactitud, que és el que estem treballant ara, exactitud. Però sempre que apareix aquesta dimensió de plasma món, tenim una peculiaritat dintre el model, i és que la tenim dividida en 10. En 10 nivells, aquesta. O sigui, normalment les dividim així, 1, 2, 3 i 4. Però aquesta la tenim dividida en 10. I en 10 aquí hi ha àtom. Llavors aquí hi ha 1, 2, 3, 4 i aquesta la 5. I aquí hi ha 1, 2, 3, 4 i aquesta 5. Llavors, d'aquestes deixem-les, perquè són de, no, ara no ens toquen, és atzar, sinó que estem en execució, en exactitud, oi? Llavors aquí hi ha molècula, aquí hi ha cèl·lula, aquí hi ha metasou, aquí hi ha societat i aquí hi ha món. Doncs bé, quan nosaltres parlàvem de fenomen, l'explicàvem no al nivell de fenomen, sinó als nivells de per aquí, de metasou i de societat, perquè és els nostres fenòmens, els que vivim els homes. Aquest és el fenomen dels àtoms. I, aquest, i nosaltres vivim aquí dalt, a la nostra vida corrent, tot això està humanitzat. És a dir, tot, la major part de coses que veiem actualment aquí, fora del nas, de les persones i els ulls i això, tot és humanitzat, tot. Tot, absolutament tot. I la llum, que no ho és, la llum és d'aquí encara. I el nostre nas és aquí, és de metasou, però que és tot, el més és socialitzat. I per què la llum? No, no, no és tocar la capta, la llum. És aquest. Sí, però vull dir, la llum arriba a tu sense ser ella manipulada per la civilització. En canvi, això està manipulat per la civilització. Això està manipulat per la civilització. D'acord. Això està manipulat per la civilització. D'acord. El sostre està manipulat per la civilització. Estiguessis en un prat, que també està d'unir de lo manipulat que està, però vaja, ni comparat, oi, no és res. Doncs, i llavors el que he fet jo en aquest pròleg, en aquesta part primera, és dir, pensem que quan diem fenomen, i quan parlàvem de fenomen, no hauríem d'haver parlat d'aquestes coses humanes, clar, sinó haguéssim parlat d'àtoms, que és el que estic parlant aquí. Enteneu o no? Que això són àtoms. Directament de naturalesa a mi. Per què has parlat d'aquestes coses que no hem parlat? Bueno, perquè quan nosaltres vam introduir fenomen encara no hi havia aquesta dimensió definida. Entens? I llavors l'aspecte fenomènic és l'aspecte fenomènic, però on es realitza més bé la noció de fenomen és amb els àtoms. I per això àtom i fenomen coincideixen. Però nosaltres, com que encara que és on es compleix més bé, nosaltres som humans i humanitzem tot el que duguem, doncs el fenomen també l'hem humanitzat, quan vam explicar fenomen. I aquí torno a explicar fenomen des de l'àtom, en aquest pròleg. És el que seria científic. Exacte. I aleshores, doncs, aquí el que hi ha és exactitud, precisament.
És a dir, quan nosaltres definíem fenomen, estàvem definint exactitud, en realitat, perquè és el que està a prop, està per aquí. Sí, si em permets, un altre exemple fora una pel·lícula que el fenomen realment és cada una de les fotogrames. Dels fotogrames que els veiem, nosaltres veiem que passa. Exacte. El fotograma i veiem el moviment. Exacte. Llavors ja és un temps que en diuen taxonòmic, perquè agafem una part de molts petits fenòmens, en fem un de sol. Sí, sí, això és un cas molt bo, aquest. Però si nosaltres poguéssim aturar el temps, és com si aturéssim una pel·lícula i anéssim mirant fotograma per fotograma. Llavors trobaríem aquest aspecte atòmic. I ens perdríem bastant l'argument. Exacte. Sí, no arribaríem a mirar trossets i no veuríem res. Exacte. Però l'exactitud ara aquí, perdoneu si és només despistat...